És molt important que aquest 13N tots i totes sortim al carrer, estiguem al Passeig Maria Cristina de Barcelona. El que hi ha en joc és la democràcia a Catalunya. És important que fem una vegada més una demostració de força, ens ho juguem tot, sabem que els atacs de l'Estat persisteixen, però també sabem que la voluntat del poble de Catalunya de generar aquests grans consensos i en defensa de la democràcia sempre ens ha portat als èxits col·lectius. Per tant, aquest 13 de novembre, tots i totes tenim una cita al Passeig Maria Cristina de Barcelona.